tant, aquest petit miracle que ens parlava de l'Alcina, el poble. Vos hem preparat un programa de festa, un programa que crec que vos ha d'agradar. Per tant, si vos agrada, el comptem. I si no, també. Les feines que hem fet de treball de fer. Per tant, és fos que separats no és un cos tancat, sinó que estan oberts a noves incorporacions. Per tant, si hi ha algun d'instructors musicals que ara no mort de tot i dos existeixen, doncs anem arrencant. I seran els espais de consells. Dijous a les 8:30. Si qualcú s'anima, ho provarem. Bueno, podem començar. Si no seguim el programa, tots i també els petits que són els conjunts que avui ens acompanyen. La Maria Francisca de Dos, la nostra pianista ja de ball habitual, com sempre.
graciosa, una calmata che fa del que sentiu-la ja des de fa pas, una que sol que n'hi ha. Santiago,
iniziare io sciupolo il programma, io che so che sta in nostro, donna, donna. musicalmente se più buono, nominando Perù, una musica d'Ollande, molto bassa. Oh
Quan van compondre el programa que avui mos presentam, bueno, posàvem la secretaria i quan se començava a l'impost, no que està a la llei, està a casa, estan a l'impost i no es queda. Per tant, no farem aquest cas, per tant, no farem i no farem la vella molt.
Hi ha la direzione di Antonio Machado, che sai che guarda per 80 anys que estem lá, o lliure càncer. I harmonització d'aquesta moda argentina, neoliriana, kantiana, un prodigi d'harmonització, però. I la lletra de Machado i música de Joan Morel, cantant.
parlar del que era un monasterio, que és tot a una cremada de font. És el més natural del món. Nosaltres ara farem una cançó seva, perquè no ho fem molt, però tal vegada aquest senyor no s'hauria imaginat mai que és o va ser un altre dins del món de country. Serà una vedella, serà una cremada de font, però no serà que serà una música americana, com si fos mai allà a les vedelles dels Estats Units. El canó de Palamó. Bueno, avui que no se n'ha anat ningú, com ha quedat el programa que se que ara se no res. Per tant, suporto el meu com a curs, i anar a la taula. Per tant, aprofitant-ho d'aquesta,